N'Antonio és un dels veïnats en Desportitxol que té la terrassa de casa seva dins en zona de patrimoni de l'autoritat portuària de Balears. Si vol que aquests 25 metres quadrats siguin seus, ha de pagar 27.000 euros. Mandamos un escrito para ver si lo podemos pagar a plazos, porque yo no puedo pagarlo al contado. Recorda que va ser a partir del 1972 quan es va construir aquest tancament. Durant molts anys, tots aquests veïnats en terrassa del carrer del Marquès de la Romana pagaven una quota per ocupar-la. I fa 20 i pico d'anys que no pagaven res, perquè crec que això ja està liquidadíssim. Per això és il·legal tot el que fan. Fa poc més d'un mes, autoritat portuària els comunicava que tenien l'opció de quedar-se en propietat les terrasses. A mi me demanen uns 50.000 euros. D'aquest bo sí que no puc edificar mai ni fer res. Tal qual vostè el veu, queda. I això és un rama, senzillament és un rama. També podem fer alquiler, però vamos, jo crec que ens interessa més comprades, perquè estar pagant un alquiler per a després que no sigui tuyo. No, no, té una cosa imprescindible, tenir la terrassa. També no la poden donar a ningú més. Però tampoc em vull abusar. Si em diuen, torna a pagar una altra vegada, te quedaràs tu. Que picos de recibos. Aquells que no comprin o lloguin, autoritat portuària els esbocarà les terrasses per convertir-les en espai públic. Entre els 14 afectats hi ha una immobiliària i dos restaurants. En canvi, l'hotel de la cantonada, de moment, queda exclòs d'aquest tràmit d'alienació perquè disposa d'una concessió fins al 2027.